Començar amb una jornada de sensibilització, diguéssim fa 7 anys, que s'anomenava Llums i ombres del conflicte colombià. I amb el temps va tenir un desenvolupament tant del seu nom com de la seva estructura. I en algun moment, fa 5 anys, vam arribar a aquest nom de diàspora que ens venia molt de gust perquè diàspora vol dir moviment i moviment vol dir vida. El que no té moviment a l'univers no està viu. Ens preocupa una mica la gent que passa una mica de tot, no perquè sigui dolenta, sinó moltes vegades per falta d'informació o d'aquest petit punt que estimuli i es produeixi una sensibilització, una reflexió. El llenguatge més adient per fer-lo podia ser el de l'audiovisual. Per això les audiovisuals són l'eix narratiu de la diàspora. Per tant, no portem persones especialistes en temes de drets humans ni de conjuntura política, sinó són les pel·lícules les que expliquen el que passa. El missatge que té la diàspora és que tots som responsables del que passa al món, per acció o per omissió. Per acció perquè fem, perquè ens impliquem per la gent que agafa una arma, per la gent que participa d'un tràfic de drogues, etc. Però també per omissió quan passem de tot com si no fóssim nosaltres. La diàspora continuarà tenint aquest punt de naixement a Colòmbia, un segon punt d'empenta, diguéssim, a nivell de Barcelona i a partir d'aquí una projecció més global. Això que s'està passant no és només una crisi econòmica, és una crisi d'un model, que té a veure amb una crisi d'un model econòmic, però també una crisi d'un model humà. Tenim que canviar nosaltres, no només és canviar el model, tenim que canviar nosaltres, tenim que practicar altres valors, tenim que practicar el valor de la solidaritat, tenim que posar-nos més per nosaltres.